Bé, moltíssimes gràcies, me'l seré perquè així vos veig millor. Moltíssimes gràcies a tots, moltíssimes gràcies a la Rambleta i a Cervezas Alhambra per haver organitzat este acte d'avui. En primer lloc, hem de dir que no estem tècnicament en el Carme, estem a 50 metres del Carme, perquè el Carme, en realitat, ara veureu en els mapes que passarem Javier Martí i jo, comença en Cavallers Quart i Serrans. En aquesta porció de la ciutat està el Carme. Però en la búsqueda de localitzacions finalment vam anar a parar així, que complia totes les condicions que necessitàvem, i vam fer un poc com fa el Vox Populi, que considera el Carme una part de València molt més gran del que realment és, però ara després ho explicarem. En realitat, el barri del Carme és així des de 1979, en realitat només ni arriba a 40 anys d'història. Anteriorment, les divisions administratives de la ciutat eren unes altres, eren els 4 quarters del segle XVIII, els 8 districtes de Ciutat Vella que hi havia en el segle XIX o en el segle XX, i en l'edat mitjana, que serà sobretot el moment que vos explicarem Javier Martí i jo. Javier Martí, com ha dit bé Mariola, és el director del Museu d'Història de València, una de les persones que més sap sobre la València antiga. Doncs en època medieval el que hi havia eren 12 parròquies, que després veurem, i el barri del Carme, diguem que l'actual barri del Carme l'ocupaven les parròquies de la Santa Creu i de Sant Bartomeu. Això és un poc el que explicaré jo, però abans de l'època cristiana de després de la conquesta de Jaume I, de 1268, diguem que aquesta zona ja va començar a ser urbanitzada. I aquest serà el període que ens explicarà Javier, crec que amb l'ajuda d'algunes imatges. Així que quan vulguis. L'època islàmica val a dir que el barri del Carme canvia molt al llarg del període islàmic, del no-res, d'un terreny erm, a un espai progressivament urbanitzat a partir del segle XI. Jo vos demanaria que vos penseu un poc en l'espai, perquè cal comprendre el lloc on es troba el Carme. Tots heu sentit parlar de la primitiva illa fluvial on en principi se va bastir la ciutat de València. He sentit parlar d'un paleocanal. Per tant, així hem dibuixat un poc esta illa fluvial. No està ben bé clar si quan se funda la ciutat el braç inferior estava en ús, molt probablement ja estava amortitzat, però en qualsevol cas defineix este espai que vegem així. Aleshores, el Carme ocupa la part occidental d'eixa illa, la part més exposada, per tant, a les avingudes del riu, i per tant és lògic que durant molt de temps no fora utilitzada, fora un terreny erm, en tot cas, per a usos secundaris. De fet, el nom d'un dels carrers, de carrer Roteros, ja fa temps que Rodrigo Peltegas ho va interpretar com a Rotarium, ell diu que és una zona que probablement s'usava per a instal·lar-hi bases d'Amerar Canem. De bases d'Amerar Canem no n'hem trobat ni una en la zona, però la hipòtesi ens pot conduir a això, a un espai erm. Doncs bé, aquesta zona continua així fins a, pel que sabem, almenys el final d'època emiral, fins al segle IX almenys. No hem trobat testimonis anteriors. I al segle IX canvia a partir d'un element que jo crec que és ben evocador, ben interessant, com és l'aigua. Abans vull que passi un moment, un segon tret important del barri. Tots tenim ara la idea del riu, les vores del riu i l'espai urbanitzat. Clar, els pretils, els paretons del riu defineixen molt la fisonomia actual de l'espai que voreja el riu, però heu de tindre en compte que fins a la baixa edat mitja això no era així. No existien les parets del riu i, per tant, cal pensar que l'arribada al riu era un terreny en declivi, aquest que dibuixa Vingaerde, i, per tant, l'espai era menor. Aquesta és la perspectiva que ens deguem imaginar en quant a la transició des de l'espai, diguem-ne, urbanitzable i el riu. Doncs bé, si passes a la següent. Allò ben interessant és que l'àubia és l'element que motiva, és el motor del canvi cap al final de l'època emiral.
Ho hem detectat en el barri del Carme i ho hem detectat en altres llocs de la ciutat. És realment el tema que produeix una reacció, que produeix una nova forma d'organitzar la ciutat. Des de fa bastant temps es coneix tota una sèrie de traçats de séquies a la zona del Carme. Ho coneguem bé per testimonis com ara Llop, que és un sequier que deixa una relació molt explícita de totes les mares, tots els rolls de les séquies en el segle XVIII, i ho coneguem bé també per una senzilla raó, és que molts d'aquestes séquies continuen avui en dia com a clavegueram del barri. Són part del clavegueram del barri. Doncs bé, teníem idea, coneixíem això, si fa no fa, però no sabíem de quina època era. Teníem clar a què estava vinculat, això està vinculat a la séquia de Rovella, però no sabíem de quina època era este disseny. Això era fins a l'any 1997, en què en una excavació gairebé de forma fortuïta aparegué això. Això, no sé si se fixeu, però per sota d'un nivell potentíssim de sorres, per sota de 3 metres, i quan ja pensàvem que estàvem en nivell estèril, aparegué això. Passes? Un molí. Un molí, a més, no hi ha dubte en quant al que és un molí, perquè tenim fins i tot la roda del molí, és que fins i tot aparegué el punt de l'eix de la pròpia roda. Aparegueren tots els elements. Ara no és el cas de descriure-vos els elements que el composen, però el que és ben interessant és que fins i tot aparegueren restes materials. Si passes... Bueno, este és el molí, torna un poquet enrere, exactament, este és. Aquestes no és que apareguen moltes, però justament en el nivell de destrucció del molí aparegué això. Això ens porta a un segle X aproximadament. És un candil de piquera curta, són unes olles del segle X. Clar, això ens dona una data que és enormement interessant, perquè si vos fixeu, és la primera data arqueològicament demostrada d'una séquia, d'una estructura de conducció d'aigua. S'ha parlat molt de les séquies, que si el mil·lenari de l'Horta, però això és la primera demostració d'una cronologia de les séquies. Per què direu, bueno, i per què séquies? Doncs perquè un molí hidràulic necessàriament es mou per una séquia. Quina séquia? La séquia de Rovella. Però secundàriament, un molí... Passes, per favor? Bueno, si vols tornar enrere un poquet, així, per no anar tan ràpid. No, sí, és ràpid. Sí? Doncs vale, tira avant. Tira. Bueno, això era només mostrar-vos el que era un molí. Segona conseqüència lògica d'una séquia. Una séquia està dins d'un espai d'horta. En època islàmica una séquia no es concebeix per a moure un molí. En època feudal ja és una altra cosa. Però en època islàmica els molins es posen a la perifèria d'un sistema d'horta. Clar, això ens fa pensar, ostres, tenim un molí que estem datant la seva destrucció en el segle X, tenim una trama de séquies abans d'eixe molí, per tant, cal pensar en un sistema d'horta així. Jo crec que cal matisar un poc, probablement no estem parlant d'un sistema d'horta en el sentit ample, cal parlar d'horts periurbans, però això ens defineix una primera vocació del que ara és el Carme com un espai, en principi, agrícola. Però anem a veure que no sols agrícola. Passes? Estos braços, així està el molí, però després vegem tota una sèrie de braços i anem a veure elements trobats en aquesta zona. Aquesta zona ara encara es diu Blanqueries. Ara anem a veure per què es diu Blanqueries. Algú se li acudeix què és això? Passa un altre, que segur que al final ho identifiquen. Les bassetes ixes per a llevar teneries. Efectivament, són teneries. I a més és molt lògic que siguin teneries. Està al final d'un sistema hidràulic, a la vora d'un riu, perquè hi ha que vessar l'aigua bruta, i tenim això mateix. És a dir, teneries que ens parlen de
una indústria de transformació de la pell, ergo ens parlen d'un mercat ramader important, pensem que estem en el segle IX, però fins ara vos he dit en el segle X, ara avançaré un pas més, que fabricaven la matèria primera per a fer aquestes coses que s'han trobat en contextos arqueològics de la ciutat i que fins i tot les teneries, no el molí, les teneries sabem que eren més antigues. Les teneries tenim testimoni d'una d'elles plena amb material, i aquest material és del segle IX, un segle anterior inclús. Fixeu-vos el que vos estic dient. Estem parlant d'un sistema hidràulic que al segle IX està en funcionament. Això ens dona una imatge bastant diferent del que coneixien fins a fa una dècada, 15 anys, del que se'n diuen els temps oscurs de l'etapa islàmica de València. Anem a veure, a partir del segle XI es produeix un canvi molt important. Aquestes adoberies, que en un principi només que coneguem els espais previs, les balsetes, se converteixen en un barri ben organitzat. Passa? I a més, això és coetani a la construcció de la muralla. La muralla, heu sentit, es construeix en el segle XI, en tenim molts testimonis en aquesta zona. Doncs bé, en el segle XI, en aquest mateix punt, deliberadament a l'exterior de la muralla, s'estan convertint aquestes instal·lacions d'adoberies en un barri. És a dir, que hi havia la voluntat de la ciutat de que aquest barri estiguera fora murs, era un barri contaminant i no volien que estiguera dins de la ciutat. Això no vol dir que fos un barri desatès, ben al contrari, és un barri acuradament planificat. Tira-li. És la muralla. Mireu si és planificat, que per a una etapa islàmica que tot el món pensa en carrers tortuosos, carreram impossible, això és un eix, això és un carrer d'eixe barri. Un carrer que tenia clavegueram al centre i cada casa abocava, vessava les àubies brutes al clavegueram. Això no ho hem tingut fins al segle XX. És curiós. Però, analitzant-ho més, això ho hem trobat en aquest punt dins del convent del Carme, però ja fa temps que una altra persona que es dedicava a estudiar això va comprovar que hi havia línies que semblaven concèntriques en les cases que hi havia en aquesta zona. Ves passant i va comprovar que hi havia una sèrie de línies... Ja me tires. Pensava que anava a la tercera línia, però sí. Les línies de les cases estan d'acord a unes línies concèntriques, traçades des d'on? Traçades des de la mateixa porta d'Alcántara. El centre d'aquest sistema traçat està fet des de la porta, algo que s'ha comprovat en altres països islàmics que continua fent-se. Des d'un punt significatiu per a la comunitat es parcel·la mitjançant cordes d'arc i a partir d'ahir se tracen rectes i a partir d'ahir s'urbanitza. És a dir, una parcel·lació però no a la manera romana, mitjançant quadrats, sinó a la manera d'arcs, fent arcs. I d'ahir se'n deriven, si vols tornar, aquest tipus de cases, que és una recreació, si voleu, una mica més agosarada, però que, si fa no fa, era la que hi havia en aquesta zona. Doncs bé, en això acabe, si passis un poc més. El que vos volia dir, aquest mateix sistema de parcel·lació l'hem trobat en altres punts de la ciutat. Per exemple, això és el mercat. Doncs bé, en aquest mateix punt també vegem una forma típica de sèquia islàmica girant amb làgrima, fent aquesta curva, fent una gran curva per a seguir la topografia del nivell i definint espais que en principi són agrícoles, i en un moment posterior són urbans. Aquest és el punt que crec ben interessant. En aquest punt, en principi, eren agrícoles i després passen a ser urbans. Passa? Aquesta és un poc la fisonomia del barri cap a l'etapa final. L'horta ha reculat, este barri d'adoberies s'ha anat extenent cada vegada més, així està en una relació dialèctica continuada amb la gran necròpolis de la Bab al-Hanàs o
o de Roters, esta necròpolis que vegeu així, que vindria a estar entre el carrer Alt i el carrer Baix. I una última reflexió. Ara... Bé, ja està. Una última reflexió. És interessant veure com al llarg dels temps es produeix la mateixa dialèctica entre els espais urbans i els espais periurbans, o entre la ciutat i l'horta. La ciutat creix contra l'horta. Com a conseqüència destrueix els espais d'explotació, però d'alguna manera hereda les seues trames de sèquies que s'incorporen al carreram. És a dir, que d'alguna manera hi ha una transposició mútua d'elements. En realitat, aquesta dialèctica entre la ciutat i l'horta de complementarietat, però de lluita, es manté al llarg de tota la història, realment. Bé, doncs, per a tu. I així, no sé si ho veieu bé, però es marca en realitat els límits del barri del Carme, creat en 1979, més en ocre, en la part que vos deia de Serrans i Cavallers IV. En l'edat mitjana, si pots passar la següent, la divisió era per parròquies. Diguem que esta ja és la nova muralla, la que ha sobrepassat la muralla andalusina, que la muralla andalusina es veu així, en negre encara, i aquesta muralla es fa un segle després, en 1356, 120 anys després. Com veieu, la part del Carme, el que actualment és el Carme, estava ocupat per les parròquies de Sant Bertomeu i de la Santa Creu. I ara anem a fer un passeig molt ràpid, i si voleu tot el que dic, perquè explicaré moltes coses, ho podeu trobar en internet, en el blog d'Arca, hem fet una sèrie d'articles sobre el barri del Carme, sobre la història del barri del Carme, i ahir ho podeu llegir amb més tranquil·litat. Comencem el passeig per la València medieval i pel barri del Carme medieval per la parròquia de Sant Bartomeu. La parròquia de Sant Bartomeu, diguem que tenia una dualitat, tenia una part rica i una part pobra. La part rica era la part que estava dins de la muralla islàmica, la part intramurs, i la part de fora, diguem que era una part perifèrica. L'església de Sant Bartomeu actualment no queda pràcticament res. És una característica que posem del Carme, que totes les esglésies parroquials medievals han desaparegut en contrast amb la resta d'esglésies parroquials de València, que es mantenen totes, Sant Martí, Sant Salvador, Sant Llorenç, totes excepte en el barri del Carme. Així tenim una fotografia històrica de l'església de Sant Bartomeu des de les Torres de Serrans. Com veieu, és una imatge fins i tot pareguda a la del carrer La Pau amb Santa Caterina al fons, era realment espectacular. L'església la van cremar exaltats anticlericals en la Guerra Civil i després de la Guerra Civil la van enderrocar, excepte eixe campanar, que encara si passeu pel carrer Serrans el veureu, que no és exactament igual que l'històric, perquè van enderrocar el cupulí, que era un poc el que li donava la gràcia, però bueno, almenys encara el tenim. I també s'han conservat dos de les portades, una en l'església parroquial de Sant Marcelí, que tenen una de les façanes barroques, i una altra en l'Escola d'Arts i Oficis de Burjassot, que la podeu veure així. Si pots passar. Sí, també dins d'esta part de Sant Bartomeu més rica, dins de la muralla islàmica, teníem la casa del monestir de la Valldigna. El monestir de la Valldigna va arribar a ser el monestir més ric del territori valencià durant l'època mitjana i evidentment necessitava una casa en la capital per a negociar tots els seus afers. D'aquesta casa tampoc queda res, però sí que queden restes toponímiques. Una resta toponímica important és el portal de la Valldigna. El portal de la Valldigna s'obri en l'antiga muralla islàmica, diguem que connectava la part d'intramurs amb tota la zona de la moreria. I està molt bé que es mantinga perquè quan passem per allí sabem que estem creuant l'antiga ciutat islàmica amb l'extensió de la ciutat cristiana. També pel carrer Landerer, que Luiso Fernández esta setmana ha explicat qui és Landerer, Joaquim Landerer, que va ser un astrònom valencià molt important de finals del segle XIX o començaments del XX, es conserva, crec que això és en Landerer, Luiso, que estàs així, es conserva diguem que la placa, o no és una placa, sinó és una inscripció toponímica d'un rètol d'un carrer més antic de la ciutat, és de finals del segle XVIII, i també estan les imatges que han posat així Tono Jiménez i Tomàs Gorria, que aquestes són imatges d'un llibre seu que es diu València al detall, i ells han extret una sèrie d'imatges del barri del Carme. Són imatges de les coses que ens passen inadvertides moltes vegades,
com esta mateixa placa, esta mateixa inscripció de la plaça de la Valldigna. Si pots passar. Això és el que seria el barri del Carme, les parròquies de Sant Bartomeu en roig i la parròquia de la Santa Creu en groc, aproximadament a començaments del segle XV. En la parròquia de Santa Creu, que és el que està en groc, ahí veieu l'església de la Santa Creu en negre, marcat, al sud del Raval de Roteros que ens ha explicat Javier, i de la parròquia de la Santa Creu tampoc queda res. També la van enderrocar, en aquest cas en el segle XIX, quan la desamortització, i si pots passar, l'única imatge que tenim és esta, en el plànol de Bordázar, que va aprofitar el de Tosca i el va millorar un poquet, i així era la parròquia de la Santa Creu. Ara únicament el que queda és una creu en la plaça de la Santa Creu damunt d'una columna que s'ha posat en record, però no queda res més. Si pots passar. Així tenim l'altre element molt important de l'antiga parròquia de la Santa Creu, que era el convent del Carme. El convent del Carme era un dels 3 convents més importants de la València medieval. Normalment els convents més importants urbans eren sempre el de Sant Francesc, el de Sant Domingo i en aquest cas el dels Carmelites, el del Carme. Sempre s'ubicaven extramurs, en el nostre cas, perquè necessitaven molt d'espai per a l'església, per al convent, per als horts, per al claustre. Fins i tot en el cas del Carme va arribar a tindre 2 claustres, un de gòtic i un renaixentista. I així el que veiem també en el plànol de Tosca és que el carrer que hi ha per davant del Carme, que actualment és el carrer Museu, era el carrer de la Confraria dels Segos. El carrer de la Confraria dels Segos, diguem que era perquè allà estava l'11 de l'edat mitjana valenciana. És a dir, sí, tal qual, era contra l'Organització Nacional de Cigos Espanyoles, era l'organització valenciana de cecs valencians. És a dir, era un lloc on tenien una casa pròpia, on tenien la seu de la confraria i era d'ajuda mútua, s'ajudaven entre ells perquè per a superar la seva discapacitat amb més raó necessitaven una confraria i, per exemple, els cegos valencians es guanyaven la vida fent oracions pels carrers de València i això també és l'origen dels romanços de cego en l'actualitat. Quan la societat se secularitza en el segle XVIII i en el segle XIX, ells en compte de fer pregàries pels carrers el que fan són romanços explicant historietes, explicant acudits, que encara avui en dia Pep Botifarra l'haureu vist, que es vesteix de cego i representa aquells romansos de cego que un poc tenen el seu origen en este moment. Si passes. Així tenim unes quantes imatges del convent del Carme, que destaca molt per la seva façana manierista, els 2 claustres, un de gòtic i un renaixentista, i finalment l'angelot del campanar, que és molt conegut històricament en el barri. Si passes. Així tornem al mapa del Carme durant l'edat mitjana i si veieu, clarament Sant Bartomeu, la part que està dins de la muralla, diguem que és la part antiga, la part clàssica, i fora de la muralla ja veieu en verd la moreria. La moreria es va instal·lar després de la conquesta de Jaume I, quan Jaume I conquereix la ciutat, expulsa a tots els musulmans de la ciutat i uns pocs anys després permet que retornen alguns o que s'instal·len alguns per primera vegada i fan una espècie de poble dins de la ciutat. Un poble tapiat, estaven segregats, estaven marginats i tenien els seus propis servicis. Tenien la seva mesquita, els seus forns, les seues carnisseries, fins i tot el seu propi bordell, perquè hi havia prohibició de relacions sexuals entre cristians i musulmans, i també sabem que la porta principal, tenia diverses de la moreria, es deia la porta del Malcuinat. Malcuinat era el nom d'una espècie de putxero o d'olla podrida, que segurament es venia de manera ambulant allí mateix, i estava en el creuament del carrer de Dalt en la plaça de Mossèn Sorell. Per tant, encara que avui en dia no tenim la porta, quan passeu per allí, per el carrer de Dalt, passant la plaça de Mossèn Sorell, que sapigueu que esteu entrant en l'antiga moreria. Quan la moreria va ser assaltada, en 1455, en un clima d'exaltació religiosa, quan el primer papa Borja va ser nomenat papa, la conseqüència va ser que la gent, diguem que aprofitant, va arrasar la moreria. La major part de famílies musulmanes se'n van anar a altres parts del regne i com ja no quedaven musulmans en la ciutat de València, que finalment, com sabeu, tots van ser expulsats del regne en 1609, l'antiga mesquita de la moreria es va convertir en una església, l'església parroquial de Sant Miquel. Fins i tot es va fer una nova parròquia.
Novament, com totes les parròquies del Carme, no ha quedat res. També va quedar molt malmesa per la Guerra Civil i en el 1949 la van enderrocar. La coneixem gràcies novament al plànol de Bordázar, que és esta d'ací, que teniu el número 15, que pareix un 14, i l'únic que s'ha salvat és la façana renaixentista del segle XVI, evidentment, que està, molt curiosament, en l'església de Sant Pasqual Bailón, que no sé si la coneixeu, però està en el carrer Doctor Moliner, darrere de la Facultat de Geografia i Història. Doncs allí, si voleu, teniu curiositat de veure l'antiga façana de l'església que va substituir la mesquita de la Moreria de València, la podreu trobar, casualitats de la història. Passes? Tornant al mapa, veieu, aprofitant el que explica Javier abans, veieu que el carrer de la Corona abans, antigament, es deia carrer dels Tins. Carrer dels Tins perquè per ahí passava la sèquia de Rovella i, com bé ha explicat Javier, per exemple, a la part nord es feien les teneries i així a esta part es feien faenes de producció tèxtil amb molins bataners, de tintatge, i de fet, en l'espai que quedava entre el carrer dels Tins, l'actual carrer de Corona, i l'actual carrer de Quart, que hi veieu un espai, que no hi havia res, hi havia el tirador dels draps. Era un hort del gremi de paraires en què es tiraven les seues robes, les seues peces tèxtils, i es deixaven que s'eixugaren i que agafaren la forma final abans de vendre-les. També en aquest mapa podeu veure el Palau de Mossèn Sorell, que està actualment on està el mercat de Mossèn Sorell. Tampoc queda res del Palau de Mossèn Sorell, com veieu els valencians han sigut sempre molt destructors amb la nostra pròpia memòria i el nostre propi patrimoni. I és molt curiós que el Palau de Mossèn Sorell estigui ahí, que era una zona al costat de la Moreria. Van començar a construir el mateix any que van assaltar la Moreria. No, sí, no pateix, que pots passar. Passa, si vols. Este era el Palau de Mossèn Sorell, este és un gravat de l'interior, i aquesta és una de les portes que es conserva, però no es conserva a territori valencià, sinó que està en Parma, en una galeria neogòtica que van comprar, i de fet li van fer aquestes finestretes que no tenen res a veure amb el palau inicial, i mira, queda bé, si aneu a Parma, busqueu la galeria de Parmigiani, crec que es diu, i el trobareu. És molt curiós que el Palau de Mossèn Sorell s'ubicara allí, perquè no és una zona de palau, sinó que és una zona més bé de Moreria, ja a l'inici del carrer dels Tins, però és que els Sorell eren tintorers. I fins i tot conta la llegenda, una llegenda però ja del segle XVI, de més o menys poc després de quan es va enriquir, que ells eren una família, diguem, de classe mitjana alta, però van fer la seva gran fortuna mitjançant una troballa que van fer en una compra que van fer de productes tintoris, precisament, i van trobar un tonell ple de dobles d'or de contraban. Llavors se les van quedar i a partir d'aquell moment van ser riquíssims. No tenim cap document que ho certifique, sinó simplement és una llegenda ja més o menys coetània a ells. Però sí que és interessant que ells van posar el palau en el mateix carrer dels Tins i no buscar en altres zones més riques de la ciutat. Així tenim el plànol de Mancelli, de 1609, en què veieu el tirador dels draps, dalt, el punt 106, diguem que els plànols antics de València estan al revés, diguem, posen el nord en la part de baix, i també veieu una zona d'horts entre el carrer Corona, seria, o no, el carrer... Sí, el carrer Corona, l'antic carrer dels Tins, una sèrie d'horts que separen una sèrie de cases de la resta de la ciutat. Aquesta sèrie de cases és el bordell municipal de València. El bordell municipal de València era municipal, com l'AMT, avui en dia, sí, tal qual, era una empresa pública, perquè es considerava que la prostitució era un fet a erradicar, que era un pecat molt greu, que atentava contra les dones i contra molts pecats, però com no es podia erradicar, preferien mantindre-la controlada en determinats llocs, per no donar mal exemple a la resta de dones. Com veieu, hi havia 5 carrers pràcticament eren hostals amb les seues negoci de prostitutes i, si pots passar, en 1677 es va assolar el bordell, bàsicament per una raó, perquè en 1647 va haver una pesta gravíssima i el que van fer les autoritats va ser desallotjar el bordell i dedicar-lo a ser un llageret, una casa de convalescència per a curar els malalts,
diguem que aprofitant que estaven apartats de la resta de la ciutat. Després d'això, el negoci de la prostitució mai es va recuperar allí dins, sinó que es va disgregar espacialment. Llavors es va assolar i la gent el que va fer va ser ocupar els solars amb els seus propis horts urbans. Com es veu molt clarament encara en la vista de Guesdon de 1853, en què, com veieu, ahir entraríem pel carrer Salvador Giner, però tota aquesta part encara són horts en 1853. Si passes. Bé, i independentment d'aquest recorregut que hem fet ràpidament per la història del Carme, també s'han de destacar una sèrie d'elements patrimonials importantíssims que hi ha en el barri, com per exemple les torres de Quart o les torres de Serrans, les entrades per Castella i per Aragó. A mi m'agrada una idea que vaig aprendre de Javier la va aprendre d'Aldo Rossi, d'un urbanista italià i arquitecte, que explica que els monuments de les ciutats, diguem que són com punts d'ancoratge, com punts fixes, al voltant dels quals tot va canviant, però ells es mantenen, i això va donant, diguem, una personalitat a la ciutat. A nosaltres ens passa el mateix en la nostra personalitat individual. Diguem, no ens en recordem de tot el que fem, però sí que tenim una sèrie de punts d'ancoratge fixes, molt importants, que formen la nostra pròpia personalitat. I això és el que passa. A nosaltres ens connecta amb un valencià del segle XV que ell ja veia les torres de Serrans i nosaltres també. I això també és una imatge de projecció exterior cap a la resta de grups humans. Si pots passar? Un altre monument, i ja anem acabant, que a mi m'agrada molt perquè té una història molt desconeguda, és el Palau de l'Intendent Pineda. L'Intendent Pineda és un palau neoclàssic on avui en dia està la seu de la UIM, de la Universitat Internacional Méndez y Pelayo, i l'Intendent Pineda va ser un d'eixos militars que van vindre després de la Guerra de Successió, quan es van abolir totes les institucions valencianes, i diguem que així va haver una administració militaritzada d'ordeno i mando, i un d'ells va ser l'Intendent Pineda. El seu cas és tan particular perquè l'Intendent Pineda va ser tan corrupte que és un poc com el Palau de Matas en Palma de Mallorca. Va ser tan corrupte que fins i tot en una situació de domini total de la societat en què no es podia dir res, van començar a haver protestes, a circular pasquins, a aparèixer cartells en les carrers de la ciutat dient que l'Intendent Pineda que no es podia aguantar, acusant-lo d'abusos sexuals, acusant-lo d'endur-se tots els diners dels impostos valencians, i de fet este palau se'l va fer amb tot el que va furtar dels impostos valencians, però almenys, per a fortuna nostra, ells se'n van anar, el van arribar a expulsar de la ciutat, el rei Felip V va ordenar que se n'anara, no li va posar cap pena per no donar la raó, però sí que el va llevar i se'n va anar de València, i almenys va quedar el seu palau. Si passem ja a l'última imatge, passarem també la beneficència, està així, és un altre element, però ja el comentaríem, l'asil del marquès de Campo és neogòtic, també molt bonic, passem. L'asil de racionistes, que està en la part de Blanqueries, actualment és el pavelló esportiu del col·legi privat Gran Associació. I finalment hi ha l'últim, crec que monument que li dona molta importància al Carme, és l'IBAM. L'IBAM té apenas 27 anys d'existència, el van crear en 1989, però, curiosament, si tornes a un dels mapes de València, a veure, este mapa, a sobre el bordell i això és l'IBAM. L'IBAM ocupa exactament la meitat del bordell històric de la ciutat de València. El bordell, evidentment, era un lloc d'esplai, d'esbarjo, de diversió, però també era un lloc de sordidesa, de patiment per a moltes persones. I jo no sé si això és un poc símbol del que ha passat en l'IBAM durant molts anys, i esperem que ara estem en la transició de quan van tombar el bordell i van passar als horts urbans, que van fer saó i que faran molt de fruit. Bé, això era tot. Moltíssimes gràcies.